a dir des de l'AMPA i també després, evidentment, qualsevol consulta o pregunta estem a la vostra disposició. Us passo a Blana, que ho farà resumit i breu, si puc. Gràcies, Eva. Bé, més que res, qui som? Som tots nosaltres, els pares i mares, que ens associem amb la intenció més gran, que és millorar la qualitat de l'educació dels nostres fills durant tot el recorregut escolar, que és bàsic i importantíssim. És a dir, formem una gran part i una peça clau en aquesta escola. Per tant, és molt important ser conscients que quan ens associem tenim drets, però també tenim deures i tenim una responsabilitat molt gran de voler participar en tot això. I per això l'AMPA es gestiona amb aquesta intenció participativa de fer de pont de diàleg, sobretot entre els pares i les mares, i els pares i mares amb el que seria tots els estaments de la comunitat educativa, el que seria la direcció, el que serien tot el professorat, establir diàleg i sobretot activar tot aquest tipus de projectes, propostes que puguin sorgir de totes bandes, les unes i les altres, i portar-les a termes de la millor manera possible. Però una cosa molt important és que el que ens interessa i interessa a tots és conciliar el currículum escolar amb el que és l'horari familiar quotidià, que tots sabem que anem de boli i que els horaris moltes vegades són molt difícils d'esguardar. I en aquest sentit, intentem esforçar-nos per poder oferir un ampli gànol d'activitats extraescolars, afegit sobretot a una acollida matinal, que en el cas de la nostra escola creiem que és molt bo, perquè ja ho veureu que comença amb una hora molt bona, si ho esteu veient, és de 3:45 a 9 del matí i de 2:45 a 2:45 de la tarda, la biblioteca. I a part, doncs això, un gran bànol d'activitats escolars que després us exposarem en breu. I a part de tot això, el que també fem és organitzar activitats que estiguin fora de l'activitat escolar, com puguin ser festes, xerrades formatives, de cara als pares també, com són molt interessants, i ens organitzem en comissions per poder també establir casals d'estiu, casals de Nadal i sobretot la coordinació de les diferents activitats extraescolars. I participem colze amb colze amb el que és l'escola, també tenim com no la secretaria, amb el que és la venda de roba, etc. I a part de tot això, dir-vos que funcionem d'una manera molt senzilla. O sigui, com a socis ens convoquem en assemblea una vegada o molts dos a l'any i allà assumim una junta directiva en què hi ha un president, una vicepresident, una secretària, una tresorera i els vocals. A part, tots els associats estan convocats a participar. Per què? Perquè directament serà la nostra veu i vot en el que seria el Consell Escolar. O sigui, tindrem una representació del que decidim, de les nostres inquietuds, en el govern de l'escola, del Consell Escolar. I això és important. I a part d'això, comentar-vos més que res que passaríem a, si vols, tenim els diferents, oferim bastant amplitud, fem patinatge, després també fem altres d'esports, en cobrim uns quants perquè fem patinatge, després fem l'indi i fem comedians, que el patinatge és des de P4, fem l'indi i fem comedians, ja veieu aquí el petits que són, que és a partir de P3, i aquí ja s'inicien en el teatre, com fem comedians des de P4 a P5, i això us agrada molt. El fem judo, que sabem tots que és una activitat de contacte, no violenta, per això, i que realment té molt èxit en aquesta escola, i també està el professor, la professora Carol Ramon, i després tenim ballet, també, amb la Teresa, tots els professors ara no us els anomenaré, però ball modern, tenim més coses, plàstic, ens fa la Isabel, també és coneguda de l'escola fa molts anys. I després tindreu, com veieu, teniu aula d'estudi, que l'aula d'estudis s'enfoca des de tercer fins a sisè i és senzillament en un espai distès que els vostres fills en aquesta edat puguin decidir de dir, doncs mira, vull acabar uns deures o senzillament em ve de gust llegir en un espai més tranquil i està molt bé. Després tenim futbol sala, bàsquet, piscina i escacs, esgrima, són aquestes dues en fa un parell d'anys que estan funcionant molt bé, per exemple, incorporar. I per últim hem incorporat aquest any global que com comentava i que estem molt contents. El nostre company, el Juanjo, que és que coordina, ho parlàvem abans d'ahir, els monitors són americans, els nanos estan contentíssims i toquen coses molt interessants, projectes sobre crear un pati
intel·ligent i està bé. I a part ja veieu aquí les diferents edats. I en relació amb les activitats extraescolars, perquè sabem que us interessarà de cara si opteu per l'escola, sapigueu que de cada una de les activitats extraescolars de la web trobareu un dossier en el que trobareu totes les preguntes més freqüents, com puguin ser on ens trobem, on es canvien, què hem de portar, si han d'anar o no, quin serà el monitor, tot això ho trobareu aquí, ben especificat, si és que s'ha de comprar roba, si no. I més que res, ara ja passem aquí en el sector que seria tots els associats que ens organitzem en comissions. I, per exemple, està la comissió de festes, que sovint dins de l'AMPA les festes les procurem fer solidàries, que això creiem que és uns valors que s'han de promocionar entre la nostra societat i els nostres fills, perquè és per allà on es comença. I precisament la de Nadal la fem conjunta amb la Marató, que és encarregada de tenir contacte amb ells i tot, i fem aquesta... recaptem diners amb la venda de llibres, d'ullats, o anem muntant tot tipus de coses per poder recaptar diners i invertir en la Marató de Nadal. Després també fem un Carnestoltes solidari, en el que també aquí sí que col·labora tots els pares en el sentit de fer pastissos, galetes, amb gluten, sense gluten, per estar tot és contingut, llavors allò es ven i es pot optar a diferents opcions de donar-ho a certes entitats o ONGs. I per últim també, com una festa més última en relació a les activitats extraescolars, dir-vos que la Festapa és ja no de caràcter cancioner, és més de caràcter que vosaltres, quan arribeu aquí, trobareu en aquella festa com els vostres fills us demostraran que no només han estat atesos en horari fora de l'escolar, sinó que s'ho han passat bé. Veureu que han après durant l'any i us ho mostraran al llarg de tota una jornada que comença a primera hora del matí, es van solapant les activitats i tots els monitors disposats a ensenyar-ho. I per últim acabareu arrodonint-ho amb una festa a Barcelona que participem tots, fem places, xerinola, bocates i a passar-s'ho bé i acabar de clausurar el curs amb harmonia i molt bé. I després això que us comentàvem també que fem casals. Els casals és important tenir en compte en relació al que comentava l'Asson i el que és la línia de l'escola, que és des de ben petits que s'iniciïn en l'anglès. O sigui, no és una cosa que no ens parlin una altra llengua que no sigui l'anglès, això tampoc, però és la llengua amb què es fan totes les cançons, amb la que dirigeixen tots els monitors que estan titulats en anglès, amb les titulacions corresponents, i és tot la llengua vehicular, que a vegades amb els més petits pot ser que algun dia el nano no l'entengui per descomptar el que li pregunten. Però que sapigueu que és la llengua en la que es procura fer. I el d'estiu és el casal que està homologat i que permet la sol·licitud de beca. I després passaríem, això és molt important també, tal com està l'economia actualment, avui en dia, per tots nosaltres, sabem la importància del que és el reciclatge de beca. En aquest sentit, ens hem conscienciat molt de col·laborar entre tots i procurar que des de tercer a sisè els nanos puguin gaudir d'aquesta opció. Com fer-ho? No és que per ser soci de l'AMPA ja directament